Després de 2 anys, els més petits i petites de la vila han tornat a omplir els carrers d'ambient, tabals i foc. I és que les bèsties infantils de les diferents colles de foc, el tro, la llum, el foc i el drac enxuscat, han pogut tornar a sortir a cremar els carrers en el correfoc infantil de Diables i Bèsties. El correfoc infantil, que ha estat organitzat conjuntament per la colla infantil de Diables de la Grupa, la colla infantil de Dimonis i l'Enxuscat, ha animat els carrers del poble al ritme de tabals i amb el ball de bèsties a la plaça de l'Ajuntament. Una plaça que ha estat plena de gom a gom i on els més petits han estat els protagonistes en tot moment. El correfoc infantil, que ha donat el tret de sortida a 8:45 d'aquest dissabte, ha agrupat famílies senceres als carrers il·luminats pels diables i diablesses amb la llum de les bengales i les forques. El recorregut, que s'ha iniciat davant de l'Ajuntament, ha finalitzat a la plaça del Mercat, tot passant pel carrer de Rafael Casanova, la plaça de la Creu i el carrer Major. Durant tot el recorregut, els infants i les famílies han pogut seguir els diables i les bèsties, on els més atrevits s'han anat ficant a sota del foc per acompanyar els petits diables, mentre que els més prudents han seguit el trajecte en distància, tot gaudint de la música dels timbals. Així, després de 2 anys sense cremar el carrer a causa de la pandèmia, la vila de Molins de Rei torna a sentir les espurnes d'una festa major que tot just acaba de començar.